L'equip de govern de l'Ajuntament de Deltebre ha presentat els pressupostos municipals del 2020 que es quantifiquen en 16.658.520 euros, uns 60.000 euros més que l'any anterior, i que s'aprovaran en el ple municipal d'aquest dimecres. Seguint la mateixa línia que en l'anterior mandat, el govern municipal continua fent una aposta ferma per la imatge de poble, la projecció econòmica i social i també la cohesió social. Al ple també s'aprovaran les ordenances fiscals. El govern de Deltebre ja ha avançat que no pujaran els tributs als veïns i veïnes del municipi. En aquestes ordenances no plantegem la pujada dels tributs que paguen els veïns i veïnes de Deltebre. El nostre ha estat el primer govern que des de l'any 2012 ha baixat aquests impostos i volem continuar en aquesta línia tal com ens vam comprometre en el nostre programa de govern. En aquest sentit, es bonificarà al 100% l'impost de circulació als vehicles elèctrics i el 50% dels vehicles mixtes. També es reduirà l'IBI en un 25% a les famílies que instal·lin plaques fotovoltaiques per l'autoconsum. Una altra novetat és el recàrrec de l'IBI del 50% als immobles sense ocupar en períodes llargs de temps sense causa justificada. El pressupost planteja inversions rellevants com la piscina exterior del centre esportiu del Delta, l'entorn del centre de Jesús o el centre social del Barracot, així com treballs d'adequació a les voreres del municipi o canvi progressiu de l'enllumenat a LED. També l'augment o la dotació econòmica a les partides d'enfocament turístic i acció comercial enfortint la marca de Deltebre, tot tenint en compte que el ràtio d'endeutament a finals del 2019 serà d'un 35%, segons les previsions. Per tant, crec que reflecteix bastant bé l'aposta d'aquest govern per, d'una banda, ordenar el municipi en aquesta aposta per la imatge de poble i el Deltebre territori, d'altra banda, quadrar els comptes i, per tant, estalviar i reduir endeutament i, d'altra banda, enfocar de cara en fora el nostre municipi, tot activant el foment de la participació ciutadana i la cohesió social entre la ciutadania. Però per anar treballant temes i que l'objectiu sigui complert, no hem de buscar només fer les coses, sinó que les hem de fer ben fetes. I per tant aquí entra tot el que és el rigor en la gestió dels recursos públics i tot el que seria la metodologia que emprem per fer les coses. La cohesió social també és un dels principals puntals dels pressupostos municipals, ja que han reforçat la partida de l'ensenyament en un 90% respecte a l'any anterior, la de la gent gran en un 100%, la de foment cultural amb un 30% o la del Consell de Dones i Punt Lila en un 36%.